mentre jo estigui així, aquests xiquets tindran veu. Que no ho dubte ningú. Contra viento i marea. I m'hi té igual que en qui tinc que topar-me. Però amb els xiquets i xiquetes d'esta comunitat, mentre jo estigui així, tindran veu, tindran dignitat i tindran respecte. I els des, des, defensaré des de, de qualsevol abús de poder, de qualsevol abús de, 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 de tracte, i de, de qualsevol tracte inapropiat o indici de maltracte que estiga damunt de la taula. Perquè aquesta és la gent que no té ninguna defensa si no els defensem de les de la Generalitat.